La planificació d'una fotografia comença des d'una idea. I ara mateix me'n vaig a un lloc, en un jardí, on tinc una idea. Tinc una idea de fer una foto. Doncs veurem si és possible. A més, sé quina tècnica utilitzaré. La focus stacking, és a dir, faré diferents fotografies en el mateix lloc, en la mateixa composició, però enfocaré en diferents punts del lloc. En utilitzar aquesta tècnica farà que el primer pla, el segon i el tercer pla estigui completament ben enfocat. Recordo que faré més d'una foto del mateix escenari, per tant, el trípode és totalment imprescindible. Som-hi! Ja he arribat al lloc on volia fer la foto, ara agafaré el trípode, muntaré tot el tema de la càmera i tal, i me'n vaig directament a fer el focus stacking, és a dir, una imatge que en trauré de diferents punts d'enfocament perquè quedi tot ben enfocat, i això ho faré amb un programa que m'ajunta a totes les fotos, és a dir, amb el Lightroom i després amb el Photoshop. Super fàcil, amb un resultat excel·lent i que t'ho recomano. Som-hi! Bé, doncs ja tinc tot a punt. Comencé a fer les fotos. Una primera foto just aquí en la primera part de la fotografia, aquestes flors. Després en faré una altra per aquí en aquesta zona d'aquí i també en el tronc. Com a mínim en faré tres. Però potser en faré algunes més per assegurar-me. Però el tema és tenir ben enfocat el primer pla, el segon pla i un final i un tercer pla. Com que fa una mica de vent i per assegurar-me que surten ben enfocades i no mogudes les flors, sobretot les del primer pla, he pujat la ISO a 400 perquè em doni una velocitat com a mínim de 1%. Aquí a la càmera t'ho puc ensenyar molt millor. He enfocat aquí automàticament. Després aquí, una tercera, una quarta, cinquena, sisena i setena. Va? Doncs es tracta d'anar enfocant en diferents llocs, fer la foto sempre amb els mateixos paràmetres, així de senzillet. Seleccionem, enfoquem, les vegades que vulguis, tantes vegades com vulguis, a diferents llocs de la imatge. I ja està, així de fàcil. Un altre consell que et dono és que sempre que puguis utilitzar un disparador automàtic com aquest, on farà que evitis de tocar els botons de la càmera i es mogui, d'acord? Sempre és una altra cosa a tenir en compte. Sempre que puguis, i si no el tens, pots utilitzar el temporitzador automàtic que tens dins de la càmera. Pots seleccionar en 2 segons o en 10 segons. Per aquesta foto he utilitzat el meu gran angular, el Tokina 1116 2.8. També hi he posat un filtre polaritzador per treure possibles reflexos aquí al carrer, del sol, i també per donar una mica més de potenciar els colors aquests, que sempre anirà bé, i ja està. Així que espero que t'hagi servit alguna cosa. Ara passo les fotos per aquí, a veure què tal surten, i res, espero que ho posis en pràctica. És una tècnica molt senzilla de fer, que a vegades que si no
si no ho saps, doncs, bé, que tots aprenen, és molt fàcil i bé, és una manera molt, molt resolutiva, molt fàcil de posar en pràctica i sobretot això, que és per tenir tota la part de la fotografia ben enfocada, des del lloc més proper fins al final. Un cop tingui totes les fotografies editades igual des del Lightroom, les enviaré al Photoshop. Les posaré totes juntes i farà que aquesta imatge que he fet, de 7 fotos, el resultat final estigui ben enfocat des del començament fins al final. I et convido a que tu també ho facis d'aquesta manera, en aquestes situacions on tenim la càmera molt a prop del subjecte i volem tenir tot ben enfocat. Això és una tècnica que s'utilitza molt en paisatge, sobretot, i també en aquest tipus de fotografia, on volem enfocar coses molt a prop i també, doncs, en aquest cas, aquesta base del tronc, el tronc, i potser també una mica més enllà. I ara saltem des del parc d'Orames a casa, ja aquí amb totes les capes, les fotos ben ajuntadetes. Com pots veure, he anat a Edit, he alineat primer totes les capes i després he seleccionat la funció Auto, sempre ho faig així, li dono OK i llavors totes les fotos queden alineades. Després tornem a fer el mateix, anem a Edit i en lloc d'agafar Alinear, agafem l'opció que hi ha just sota d'Alinear, que és per ajuntar automàticament totes les capes. Aquí ho pots veure, la funció que està a sota d'ajuntar. Ara, doncs, com pots veure aquí, totes les fotos ja estan alineades i juntes. Al final he acabat fent, si no m'equivoco, eren 9 fotos, sí, 9 fotos. I aquí és el resultat. Com pots veure, perfectament enfocat. Aquí tenim la base, tenim les floretes, tot ben enfocat. És el primer pla, el segon pla i el pla més enllà. Per tant, estem parlant d'una foto, de 9 fotos apilades, 9 punts d'enfocament distints i amb una gran profunditat de camp. I res, espero que t'agradi, que ho posis en pràctica, que t'ajudi. Penso que és una tècnica que es pot utilitzar moltes vegades, sobretot quan volem tenir enfocat un primer pla, per exemple, una persona que tinguem molt a prop de la càmera, i també volem tenir la part de darrere, per exemple, anem a dir una casa, un cotxe, una muntanya, el que sigui, que moltes vegades, doncs, és impossible tenir-ho perfectament enfocat. Llavors fem aquesta tècnica d'apilar diferents fotos enfocades en diferents punts del pla. Doncs res més, ja està, i espero que us serveixi i espero també que ho poseu en pràctica, que ho poseu en pràctica. A mi em va molt bé i després d'aquesta part, doncs, només em queda ensenyar la foto que he fet avui.